El quart punt és mantenir els llavis en contacte. Evitarem tenir la boca massa fluixa o la boca amb massa tensió. Necessito sentir com si estigués agafant entre els llavis un petit paper de seda amb un contacte molt suau, sense fer cap pressió. No puc comprimir els llavis de cap manera ni apretar les mandíbules. Això bloquejaria el flux energètic. Segons la medicina xinesa, les dents tenen a veure amb l'energia dels ronyons. Si les dents estan amb massa tensió, l'energia del ronyó no pot fluir. Si els llavis, que corresponen a l'energia de l'estómac, estan amb massa tensió, l'energia de l'estómac tampoc pot fluir correctament. He d'evitar tensió a la boca. Sent la teva mandíbula com una capsa. La mandíbula inferior és la part de dins de la capsa i la tapa ve per davant, ve per sobre i cobreix completament la part inferior de la caixa. Amb les nostres dents passa igual. La mandíbula inferior està en el centre i les dents de la part superior tapen completament les dents de la part inferior. Això fa que la mandíbula estigui ben posada i els queixals estiguin recolzats una sobre l'altra. No hi ha cap desplaçament i això fa que tota l'articulació temporomandibular, tota aquesta articulació, estigui ben col·locada. Des de la postura dels 3 cercles, busca diferents posicions de la mandíbula, de la boca, dels llavis, fins que puguis trobar un punt de comoditat, un punt d'harmonia, un punt d'energia.